Un prestigiós grup d'arqueòlegs que estan treballant en unes excavacions a Tarragona han trobat unes restes romanes d'una zona blava de més de 2.000 anys d'història. Un grup d'arqueòlegs liderats pel prestigiós Eduard Coll Pesol han trobat a la ciutat de Tarragona indicis de restes romanes que podrien catalogar com el primer aparcament de pagament de la història. Les restes, un conjunt de blocs de granit policromat, permetien diferenciar entre els diversos tipus de vehicles de l'època. En funció del color, s'hi podia aparcar carros, cavalls, quadrigues o carrosses reials, un total de 23 colors diferents. El nostre equip de reporters ha visitat les excavacions, acompanyats per aquest prestigiós arqueòleg, nominat al Premi Príncep d'Astúries als anys 2006, 2008 i 2009. Porque no había cacharritos de estos con lo de las monedas, ¿no? Y ahí ellos pues venían y pagaban. Esto confirma que Tarragona ha sido siempre una ciudad con zona azul. Sí, desde los tiempos de los romanos ya teníamos la zona azul instalada en Tarragona. Bueno, zona azul y como veis no solo zona azul, tenían el verde el magenta, vermellón, amarillo, rojo, azul claro, azul oscuro y aún otro color por determinar que no lo tenemos muy claro. L'Ajuntament de Tarragona està estudiant la possibilitat de convertir aquesta troballa en un nou museu, que formaria part de la xarxa de museus de la província, tot i que no es descarta tampoc convertir-lo en aparcament de zona blava, ja que queda molt a prop del proper centre comercial previst pel 2016.